Chapurriau, el Chapurriau. A partir d'ara, si és que diuen que volen canviar per la pau, pues si la pau. Però estan a ser el Chapurriau. La franja és tota la ribera del Matarranya, d'allà aquí dalt, que parlem quasi tots per un estil. Hi ha alguns pobles que parlen en castellà. Ja, perquè parlen en català, tu. Que parlen en català. Bueno, català, tot Chapurriau. Algunes viles parlen d'aixa manera. I algunes viles parlen en castellà. Jo pregunto, i això per què? Si la mateixa sanja. Perquè l'un parlen en castellà i l'altre parlen en català. Bueno, o Chapurriau. Això pregunto jo, també. Caspe està ben propet i parlen en castellà. I Xiprana també parlen en castellà. On feia una... I Faió, Miquerença, per els pobles d'aquí dalt de Valterrobres i tot això, se parla també, quasi com així, amb els pobles. Sí, home. Amb els famosos pobles, Val d'Algorfa, a moltes viles de per aquí dalt se parla com així també. Més o menys parlem quasi per un estil. Algun dialecte pot ser una mica diferent d'este, però... Però parlen diferent però, amb ella? No, diferent no. Parlen quasi igual. Quasi igual, però... Perquè algunes coses no. Diuen d'una manera i és d'una altra. A veure si m'entén. Pues sí. Perquè en altres, en vez de dir la paella, pues ens diuen la sartana. A veure si m'entén. És el mateix, però ja no és el mateix. Parlen com n'entres? Parlen igual. Exactament igual. A la millor si ho bates que no mos enteneu, n'altres bates sí. Bueno, quan venen catalans o venen valencians, doncs pues mos entenem perfectament en ells, claro. I de Saragossa actual. També, que parlen en castellà. Vaja, ve un de Saragossa, doncs pues, no, ja de parlar en castellà. Això és molt normal per educació. Això té tota la vida... De xiquenins que parlem sempre això igual. Això té tota la vida perquè a escola no mos han ensenyat que parlen Chapurriau. Allí anàvem i mos ensenyàvem... Lo castellà. Lo castellà. Que és la llengua espanyola, que és el que deuria ser, però no és. No m'entén? Però, claro, cada regió pues, parlem d'una manera. Parlem d'una manera. Despatx, de tots. Aquí no s'ha parlat altre tota la vida. D'esta manera que parlem d'altres. Al col·legio no. Al col·legio parlen en castellà. Al col·legio parlen en castellà els maestres en l'educació. Com nosaltres parlàvem el castellà els maestres. Exactament. Però quan eixim al recreu parlàvem com nosaltres. Ara, de fora les cases ja, particularment i pel carrer, se parla com el dialecte este. Bueno! Però és que no ho sabia això jo. M'ha enterat dijous passat jo. Sí, jo tampoc això. No sabia. Diu que diuen de la pau. Diu no canvi del Chapurriau de la pau. No m'havia enterat. No, doncs pues això és el que diuen ara, que volen en vez de Chapurriau la pau. Aragonesos? És que sem d'Aragó. Aragonesos però espanyols. Sí, sí. Aragó no mos volen, a Catalunya tampoc. Però sem aragonesos. Sí, no, i espanyols. Ante tot, aragonesos i espanyols. Home, no sé. Que els catalans no volen ser espanyols, eh? Això ante tot. Really?